Avui tenim un Rottweiler, és anònim, no tenim el seu nom, va ser trobat pel llacer. És molt bo, és un gos preciós, va entrar, era preciosíssim. El problema és que ara ja porta tants mesos que està més prim, està perdent una mica de pèl, està nerviós, porten una gàbia tancat 24 hores i ho està passant molt malament. Els Rottweilers són gossos d'un caràcter molt noble, però clar, també són guardians, estan dissenyats per protegir. Vaig llegir la història del Rottweiler, els utilitzaven en aquella època per els carnissers per protegir la carn, o sigui, com que són cans de feina. Ells en seguida arriben a un puesto i assimilen que ells tenen que fer una feina, no? I estan dissenyats per guardians, per tant no és que siguin agressius, sinó que protegeixen allò que ells consideren que és seu. El Rottweiler, la raça Rottweiler, està classificada com a cans potencialment perillosos, que és el famós CPP en català o PPP. Això vol dir que per adoptar-lo faria falta treure's la llicència, que és un tràmit molt senzill, però una mica llarg perquè és burocràtic. Però res, és anar al jutjat, demanar un imprès, enviar-ho al Ministeri de Justícia i t'envien els antecedents penals, després fer una revisió mèdica i ja està, presentar-ho tot a l'Ajuntament i treure's aquesta llicència.